Estic patint molt. Els humans m'esteu destrossant, contaminant, gastant massa energia, maltractant la natura, gastant massa aigua. M'ajudeu? Esclar que sí. Sempre estarem al teu costat. Nosaltres farem que la gent estalviï aigua. Ho farem córrer per tot el món. Necessitem la vostra ajuda. I com ho podem solucionar? Doncs, quan vas a lavar correntar-te les mans, no deixar la gent encesa. I quan et vas a ficar el xampú, apagar l'aigua. Intentar dutxar-te a més de banyar-te. I molt!